El meu germà Pere i jo vam fer molts duros amb les diligències de Reus a Barcelona. El negoci marxava sol i això ens va permetre posar-nos en política. Vam arribar a diputats a Madrid i mon germà va ser alcalde de Reus. Quan ell ens va deixar, a la tristesa de perdre un germà, s'hi va afegir el dolor d'enterrar-lo al cementiri del Roser. Era una plaça petita i trista, sense panteons, ni estàtues, ni capelles, ni arbres, ni flors. Aquell dia vaig decidir començar la meva darrera obra per la ciutat de Reus. Fer un cementiri general, per tothom. Vaig deixar escrit que tota la meva fortuna la donava a la ciutat perquè aquest nou cementiri fos comú a tots els veïns i forasters. L'any de la meva mort, el 1869, s'aprovà el projecte. El 1870 s'iniciaren les obres i el 2 de gener de 1871 hi va haver el primer enterrament al centre del nou cementiri. Anys més tard, en aquest punt, hi serem traslladats el meu germà i jo i ens hi aixecaran un monument. Reus va fer el primer dels cementiris generals de l'estat espanyol. La presència de simbologia religiosa era mínima. Al capdamunt del pòrtic es va instal·lar el déu Cronos, senyor del temps, en lloc d'un àngel del judici final que estava previst al primer projecte. Tot i això, amb la restauració borbònica de 1874, es va trair el meu esperit i es va fer un tancat a l'exterior per enterrar els no catòlics. A finals del segle XX, es va desmantellar aquest recinte i els cossos van tornar al cementiri general. La història del cementiri es fa d'històries que s'acaben, d'històries que són llavor.